Ens agrada molt compartir amb vosaltres una miqueta què hem fet des de l'obra social de la Caixa en el nostre territori. És gràcies justament a l'esforç d'aquestes 30.000 persones que treballem en el nostre banc que aconseguim generar uns beneficis i aquests beneficis, una part important d'aquests beneficis, van a parar a l'obra social de la Caixa, a la Fundació de la Caixa, i amb els recursos de la Fundació, amb els recursos de l'obra social, els recursos són els diners amb els quals col·laborem amb totes les entitats socials de Terrassa, moltes de les quals estem aquí representades. Per tant, i si baixo una mica més en el territori, agrair també a les 135 persones que treballem aquí a Terrassa. Som 135 persones que treballem en 28 oficines al nostre territori. 25 oficines a la ciutat de Terrassa. Sou vosaltres, el més important, sou les persones que esteu avui aquí. Per tant, sobretot, m'agradaria que fos un acte de reconeixement i d'agraïment al vostre esforç. Gràcies a la vostra dedicació, gràcies al vostre altruisme, feu capaços que les persones, o algunes de les persones que més ho necessiten, tinguin una mica més de benestar, puguin viure una miqueta millor. Bona notícia, no? I la bona notícia és que allò que vam dir que intentaríem fer, ho hem aconseguit fer. I per posar-li xifres, la bona notícia és que durant l'any 2013 hem aconseguit fer aportacions per valor de 475.266 euros aquí en el nostre territori. La xifra amb 60 projectes. Hem col·laborat amb 60 entitats diferents, amb projectes de diversa índole. Però la immensa majoria d'aquests projectes estan vinculats, sobretot, amb facilitar l'ocupació dels col·lectius més vulnerables i en risc d'exclusió social.